L'Ajuntament de Tàrrega ha aprovat el seu pressupost municipal per l'exercici 2014, que ascendeix a 15.194.000 euros, xifra un 3,3% inferior en relació a l'any anterior. Un pressupost marcat per l'imperatiu d'amortitzar préstecs bancaris i interessos, als quals es destina el 23,4%. La previsió de l'equip de govern és arribar a finals del 2015 amb una reducció del deute a la meitat en 4 anys. Reduir el deute a la meitat en 4 anys. Aquest és un comentari que he cregut necessari pel condicionant que suposa a l'hora d'expressar i exposar el pressupost. Han votat a favor dels pressupostos els grups de Convergència i Unió i la coalició Sumem per Tàrrega a l'equip de govern, mentre que s'han posicionat en contra a IPN-PSC, Esquerra Republicana de Catalunya, el Partit Popular i el regidor no adscrit Josep Maria Estadella.